Ostres, hola, avui estem en un nou vídeo de Fer Ferotge i, bueno, us vull ensenyar una coseta. Us en recordeu que us vaig dir que el vídeo de l'Oponenza seria en 4 vídeos diferents? Doncs aquí teniu el segon. Mode de joc creatiu. Ara necessito una vila sí o sí. Ciratge, opcions de món, i posaré la llavor que ens va donar una vila des del principi, la de Martí. Així que fem crear un nou món. He estat pensant i crec que l'últim vídeo serà com el més al·lucinant. O sigui, aquests 4 vídeos no seran molt seguits, però vull dir que hi haurà la primera part, la segona part, la tercera part i la quarta part seguides. O sigui, no penjo la primera part, mitja hora després la segona part, mitja hora després la tercera part. No. Hi haurà bastant de marge. Sí, deu fer 15 hores que he penjat el meu vell vídeo. És de bon matí i de bon matí tothom sap que al Minecraft no hi ha res per perdre. Si tu comencessis supervivència, el primer que faries és en el primer arbre que vegis li talles una mica de fusta. I nosaltres, amb aquest lag que tenim, que segurament vosaltres encara estareu veient-me allà estarrufat en el terra, o sigui, que no m'hauré ni mogut, però ara estic volant cap a aquella vila, que segurament vosaltres no ho esteu veient, perquè, bueno, no ho estareu veient segurament, però només perquè va super mega laguejat. I, bueno, hem d'entrar aquí i trobem aquesta persona que és... Mare meva, no m'ho crec, a la primera, sóc un puto crac, a la primera tenim el cartògraf, Què és el cartògraf? El cartògraf. Pues el mateix veurem, agafem, ens demana papers, anem amb materials, pocions, eines, no en tinc aquí i li donem tot per aconseguir tantes com necessitem i esperarem que pugi de nivell. Senyor Vilatà ha pujat de nivell, ole vostè, senyor. Ara què vol, brúixoles? Pues, mare meva, anem a eines i agafem brúixoles. Després em demanarà maragdes, així que ens les posem aquí en el nou. I després ens demanarà mapes. Així que anem a diversos, anem a baix de tot. I a nivell agafaré una maragda. I esperaré que evolucioni, senyor Vilatà. Evolucionat, doncs mira, anem a buscar el nivell 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que laguejat em va, i a vosaltres segur que us anirà encara més laguejat. Esperem que pugi de nivell aquest estimat cartògraf. I ara, mare meva, què és això? Mapa d'exploració d'oceans. Mapa d'exploració de boscos. Pues mira, comerciem, 1, 2, 3... Posem primer una brúixola. I ara fem... fins que ens surti un mapa, vale. Agafem tots els mapes possibles. Anem a la següent. Posem això. Mare meva, aquí està. Què faràs? Doncs primer agafarem el mapa d'oceans.
Per què? Què és això, Bernat? Ara us ho explicaré. Perquè no hi ha temps per perdre. Me'n vaig cap al cel perquè ningú em molesti. Vaig aquí, mapa d'exploracions i mare meva, què és això, Bernat? Què és això? És un mapa on et diuen hi ha el magnífic temple de l'aigua. Així que tu cliques F3, et surten les coordenades i tu has de fer cas a la línia blava. Si fes cas a la línia blava... No, mira, veieu el puntet blanc que se n'estan anant? Vaig cap allà, vaig corriguents... No, cap allà. Ah, o sigui que he de fer cas a la línia vermella. Estic intentant córrer. Vale, vaig corriguents... Parut. Ara sí, el que he de fer és seguir la vermella i de tirar per aquí. No. A veure, si he de seguir la blava, hauria de seguir per aquí. No, me n'estic anant. No, ara s'ha parat quieta. Si jo cap aquí, més cap aquí. Està baixant. Ja està, mireu. Trec que he fet... que l'he laguejat. Està entrant en el mapa. Ara em va a mi laguejat. Caixo em dena. Està entrant en el mapa. Ja estem dintre el mapa. Estem just aproximadament. Ens ho traiem de sobre. I com no. Aquí tenim un magnífic temple. Un moment que vaig a per... per les... Aquí, visió nocturna. Ostres, una altra vila enmig del mar. Pues vaja, quina passada. És increïble. Mai ho havia vist. Bueno, em veuré aquesta poció de visió nocturna. I veuré... Bueno, fa efecte això de la visió nocturna. Me l'estic veient. Hola. Visió nocturna. Pues bueno, da igual. Aquí tenim un magnífic temple. Que ens en podem adonar que ja està. Un magnífic temple de l'aigua. Que no puc veure i ve sota l'aigua perquè això de la poció de visió nocturna no serveix. Mira, guàrdia. Ai, guàrdia. Aquest és jove, els vells són enormes. Vale, res, bueno, ens hem passat molt bé, gràcies, Minecraft, per fer aquesta cosa. Mapa d'exploració d'oceans, fet i tret. A lo hecho pecho. Ara, què és això de mapa d'exploració de boscos? Pues bàsicament és que... Com t'ho diria? Si en vermell hauríem de tirar cap allà, o més cap allà com a mínim, i això repetitivament, però és que hi ha un comando que ja us vaig explicar en el primer vídeo, que és el localite. Hi ha algú, no?, que m'ho diria, que a quines coordenades està i faria TP. Però el que passa és que hi ha d'aquestes mansions n'hi ha molt poques, poquíssimes,
I a molt lluny. D'on et trobes tu? Molt lluny. En l'últim vídeo el que intentaré és saber fer això del localite i fer TP ja directe. Sí. L'últim vídeo ja que serà el més guai de tots. Faré en aquesta mateixa, miraré el que he de fer. Bueno, ja us ho he explicat tot. Així que espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol comentari no us agraeix. Qualsevol subscriptor no us serà benvingut. I, bueno, fem un vistazo per aquí. Ai, quin laguejat em va. És que és normal, a les noves versions va superlent, sobretot en vídeos. La gent no sé com s'ho fa perquè vagi tan bé, però és que va superlaguejat. Superlaguejat. Us anirà encara més laguejat en el vídeo, però és que no sé com s'ho fa la gent. I no es carrega el mapa. Bueno, nois i noies, me n'aniré d'aquí abans de que se'm peti l'ordinador. Vaig a ESC. Des d'ahí surt el menú principal. Espero que se'm carregui. Que laguejat em va i més us anirà a vosaltres. Així que espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol comentari no us agradeix. I, bueno. Ah, sí, també han creat un nou vilatà, se m'havia oblidat, verd, de la capa verda, que si fas clic dret no serveix de res. Però, bueno, aquest cartògraf va molt bé, facilitarà molt el mode de supervivència i el comando de localite li perdria la gràcia, però ja està bé. Així que, bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo, qualsevol comentari no us agraeix. Qualsevol nou subscriptor serà benvingut i, bueno, arribar a 5 likes estaria bé. Bueno,